Bueno, bona vesprada a totes i tots, benvinguts i benvingudes, agraïm la vostra presència. Només com a diputat pues, traslladar-vos per una banda l'orgull de que a l'inici de la legislatura un dels objectius que es marcaven en el nou equip de govern era aconseguir intentar recuperar el prestigi que tenia la institució del Fons Hermanami. I jo crec que aquest repte que s'havia marcat per a una legislatura, jo crec que els fets ho demostren. La fita d'avui crec que és una d'elles. Jo crec que el conjunt de treballadors i treballadores de l'institució Alfons Hermanami i el director Vicent Flor han aconseguit que en l'any i escaig, a nivell de producció, a nivell de qualitat i a nivell d'esdeveniments molt singulars, jo crec que ja estem, diguem que podem dir, objectiu assolit. I ara anem a marcar-nos, Vicent, un altre, anant un període més enllà. No? La fita d'avui per a nosaltres és molt important, ja dic que simbolitza, jo crec que és el camí de recuperació del prestigi que tingui en el seu moment la institució Alfons Hermanami. I tenim, jo crec que l'orgull i el plaer, tenim que agrair fortament a Axel Honneth, que ha acceptat estar així amb nosaltres. En la taula també està Peno Herzog, sociòleg de la Universitat de València, i Anacleto Ferrer, que és un dels directors dels nostres instituts de Patrimoni i Humanitats, que seran els que vull dir, conformen la mesa que ens, junt amb Axel, doncs ens traslladaran aquest llibre que tota aquella persona que vulgui al llarg de l'estat espanyol aconseguir-ho, bueno, doncs tindrà que estar la llengua valencià va ser una llengua de referència, en aquest cas, per a un treball d'aquest nivell, la qual cosa jo penso que és un orgull per a tots nosaltres. Sense res més, ja us dic les persones que estan, reiterant l'agraïment a Axel Honneth per haver acceptat estar així amb tots nosaltres, res més que dir-los que endavant. Bona vesprada a ningú. No se li escapa avui que la noció d'humanitats és un producte històric i, per tant, més que la seva fixació conceptual tendent a orientar la nostra acció, haurien de limitar el nostre interès a tractar de situar-les, establint un ampli diàleg entre el que han sigut els seus continguts tradicionals i l'ideal contínuament renovat que situa els seus sabers en una àmplia relació de col·laboració amb les ciències naturals, les tècniques, la història i el complex de les anomenades ciències socials. Així doncs, en aquesta nova etapa de l'institució Alfons Hermanami, hem considerat que la tasca del seu Institut d'Humanitats havia d'adoptar precisament aquest rumb. I quina manera millor de fer-ho que amb la traducció al valencià de l'últim llibre d'Axel Honneth, hereu d'una escola que va propugnar des de la seva fundació en 1924 la utilització sistemàtica de les disciplines de les ciències socials en el desenvolupament d'una teoria materialista de la societat. Axel Honneth, nascut en 1949, és, a hores d'ara, professor d'Humanitats en la Universitat de Columbia, de Nova York, catedràtic de Filosofia a la Universitat Johann Wolfgang Goethe de Frankfurt, així com director executiu del seu Institut de Recerca Social, el famós Institut Social Fortune, en el nucli fundacional del qual es troben intel·lectuals de la talla de Horkheimer, Adorno i Marcuse, i Habermas després. Honneth, l'any 2015, fou guardonat amb el Premi Ernst Bloch. Entre les seues obres destaca Crítica del poder, La lluita del reconeixement, un volum d'assajos traduït en 1999 al valencià, que es diu Desintegració, Reconeixement i menyspreu, també traduït al català per el Centre de Cultura Contemporània de Barcelona en 2009, Patologies de la raó, la societat de menyspreu, Patologies de la llibertat, el dret de la llibertat, esbós d'una eticitat democràtica,
I des d'ara, la idea del socialisme, assaig d'una actualització, el llibre que avui presentem. Honneth és un pensador que ha fet aportacions molt importants en filosofia social, proposant una reorientació de la teoria de l'acció comunicativa del seu mestre Jürgen Habermas com a teoria del reconeixement. Aquesta teoria, que intenta conciliar la pretensió normativa de la teoria crítica de l'anomenada Escola de Frankfurt, entesa com a teoria sempre conscient tant del context social d'on sorgeix com del seu context d'aplicació pràctica, amb l'anàlisi dels mecanismes del poder i la violència o la violència simbòlica que es donen en l'espai de la comunicació. Té importants implicacions en camps com ara el dret, la psicologia o l'estètica. La conciliació és possible mitjançant una teoria de la pugna dels individus per ser reconeguts en l'espai públic. Honneth classifica les formes del reconeixement, les justifica amb una teoria de la intersubjectivitat elaborada a partir de la filosofia i les projecta en concrecions institucionals, socials. D'aquesta manera, poder formular la idea de la llibertat social com la convergència de les tradicions emancipatòries que parteixen dels ideals de la Revolució Francesa en la seva gran obra, El dret de la llibertat. Es tracta, com diu el subtítol, de recuperar l'ideal de l'eticitat, val dir, d'aquella configuració social que permet que les persones es desenvolupen moralment, però des dels principis democràtics. La idea del socialisme, el llibre que avui presentem, és un corol·lari de l'obra esmentada, que es planteja una revisió estricta de la tradició socialista i intenta explicar els desplaçaments teòrics que acabaren enfosquint la seva potència emancipatòria. Es tracta d'una reflexió documentada, de lectura imprescindible per a totes les persones preocupades per una verdadera reorientació de la política que faci compatible el principi de la igualtat amb els de la llibertat i de la fraternitat. Jo cedeixo la paraula a Benno Herzog, que és el autor de la presentació que acabem. La crisi econòmica i social des de 2008 i les reaccions antisocials en molts governs fan necessaris repensar de nou alternatives fonamentalment socials al sistema, diguem, de capitalisme o neoliberal o com vulguem. Certament, es té amb el socialisme una referència històrica, un referent antigu, però un referent que en algun moment ha tingut molta força social i ha pogut mobilitzar gran quantitat de gent. Per l'altra banda, també s'ha de tindre en compte el projecte antidemocràtic que el socialisme real ha sigut i que no sols es pot interpretar amb factors externs a la seva concepció particular del socialisme. I per la pressió de nous i vells conflictes socials, polítics com ara Jeremy Corbyn en Anglaterra o Bernie Sanders en Estats Units parlen obertament de socialisme. Però al mateix temps pareix que els partits socialistes i socialdemocrates europeus no tenen una resposta clara. Els resultats electorals mostren ja fa temps un descens pràcticament generalitzat de la socialdemocràcia europea. Tal vegada és això el rere fons davant el qual s'ha de llegir el llibre. Almenys, era el rere fons davant el qual jo vaig llegir el text quan ho tenia per primera vegada entre mans. I mentre ho estava llegint, no podia sinó pensar en un partit de futbol. Vicent, no te preocupes, no parlaré del 23 de maig del partit del Bayern de Múnich contra el València en la Liga de Campions, sinó d'un partit que es jugava el 16 de juliol.
en un parc al costat de la Facultat de Filosofia de Frankfurt es organitzava un partit entre marxistes i hegelians. Jo jugava en l'equip de les marxistes i, a pesar dels meus molts limitats capacitats futbolístiques, sonava a marcar un gol en la porteria dels hegelians. Tenia una esperança semblant al llegir el llibre sobre el socialisme. Socialisme, per a mi, era inseparablement vinculat amb la figura de Marx i esperava que Marx ajudava decididament a marcar a favor del socialisme. Però ambdues esperances es veien frustrades. No cal dir que la poderia dels hegelians, la poderia era guanyada per Axelone i que els hegelians ens guanyaven als marxistes de Golada. En el seu llibre, el hegelià Axelone mostra que cal utilitzar tota l'amplitud del camp, no sols en el futbol, sinó també en l'anàlisi social. Mostra que n'hi ha més esferes altament rellevants per al projecte socialista que sols l'àmbit econòmic. Però estic segur que d'allò Axelone les parlarà ara més en profunditat. Sols vull aprofitar l'ocasió per felicitar a la institució Alfons el Magnànim i sobretot al director de la col·lecció Anacleto Ferrer i a les traductores Sílvia Villa i Francesc Hernández per la traducció i la edició del llibre. Espero que sigui el començament d'una molt llarga tradició d'edició de llibres de teoria social crítica. Per exemple, de Rajevieni, Matizar, Admitrosa, o, perquè no, les més joves, com Robinson Katis, Daniel Noy o Tito Stahl, que ja representen la quarta i la quinta generació de l'Escola de Frankfurt. I ara, dono la paraula a Axelone. El que tractaré de fer és fer tres passos. Primer, m'agradaria presentar el que he cridat la idea constitutiva del socialisme, que serà la primera fase. En el segon pas, m'agradaria presentar el marc teòric del social, on aquesta idea constitutiva s'ha incrustat ja al segle XIX. Tractaré de mostrar que aquest marc teòric social té moltes dificultats i la tasca de reorientació o de renovació del socialisme és la de canviar aquest marc teòric social i incrustar la idea tan fructífera i original en un marc teòric e històric nou. I aquest serà el tercer pas de la meva presentació. I espero que així podeu tenir algunes idees del meu projecte. Primer, m'agradaria mencionar els motius que van ser els més importants per escriure aquest llibre. El primer motiu va ser purament personal. A saber, el fet des de que sempre, quan em preguntaven per la meva identitat política, sempre em descrivia com socialista. Quan era jove era prou fàcil, perquè la tradició socialista encara existia en la zona industrial d'Alemanya. Però després, quan ja em vaig fer més gran, no tenia tan clar què significava el socialisme. Així que una de les ambicions que jo tenia a l'hora d'escriure aquest llibre era una mena d'autoexploració per a saber què vull dir quan parle de socialisme o de ser socialista. Saber fer una mena de clarificació de la meva pròpia identitat política. Sí, quan em preguntaven les meves orientacions polítiques i jo deia socialista i no sabien què era, no? Havien perdut la idea de què significava el socialisme.
Així que aquesta és una de les idees que està en aquest llibre, és la de l'autoexploració. Altra intenció molt constitutiva d'aquest llibre va ser la creença de que una idea tan poderosa no podia deixar-se morir tan ràpid. Si imagineu el segle XIX, tots els grans pensadors d'aquesta època, Max Weber, Durkheim en França, o John Stuart Mill a l'Anglaterra, ells estaven molt convençuts de que el futur hi hauria un debat molt llarg sobre el socialisme i que els socialistes determinarien el futur d'una manera molt important. Però avui dia moltes persones ens diuen que el socialisme ha mort. I no vull acceptar aquesta profecia o aquesta constatació o aquesta descripció. Sí que és una manera de rebel·lar-me el triomfalisme d'aquells que ens diuen que el socialisme ja no té elements vius. Aixòs van ser els dos motius principals per escriure aquest llibre. El primer pas a l'hora d'escriure aquest llibre va ser el de reconstruir la idea normativa original del socialisme per la que els primers socialistes es van veure motivats, els que els va guiar. És a dir, vaig començar al segle XIX, figures com Proudhon a França, Fourier a França i March a Alemanya, Owen en Anglaterra, tots els que més tard van ser anomenats els socialistes primerencs, i veure si hi havia una idea unificadora entre tots aquests pensadors que eren figures centrals. Així va ser una tasca de reconstrucció històrica. I per a la meva sorpresa, la idea principal que tots comparteixen no tenia tant a veure amb la igualtat, sinó una altra noció de llibertat. Si llegim tots aquests autors, els 3, 4 o 5 autors que he mencionat, veureu, per exemple, el primer Marx, també en Fourier, en Proudhon, en tots ells trobareu la formulació d'una nova idea de llibertat. Així que vaig tractar de veure quines eren les raons per aquesta tan constitutiva de la llibertat a la que estaven evocant. El resultat de la meva recerca va ser que tots estaven lluitant amb el llegat de la Revolució Francesa. Es veien confrontats amb aquests conceptes normatius de la Revolució Francesa, la fraternitat, la igualitat, la solidaritat, la llibertat, i estaven tots convençuts de que la realització d'aquests principis en situacions capitalistes era impossible. Perquè la idea principal, la noció de llibertat que es va aplicar a partir de la Revolució Francesa, era tan individualista, tan egocèntrica, que necessitaven uns altres conceptes normatius, i aquests no podien realitzar-se. No podien realitzar-se amb una idea de llibertat tan restringida. Així que van tractar, tal com jo ho veig, de treballar en una altra idea de llibertat. I van acabar amb una idea prou similar. És a dir, que la llibertat és una cosa per la que s'ha de lluitar. I la llibertat social o la llibertat intersubjectiva és la llibertat de l'experiència quan cooperem. Quan, per exemple, al treball o inclús a la família. Ahí és on està aquesta experiència, perquè un augment de la
de la llibertat ha d'anar amb la cooperació. Aquesta intuïció de que tenim que substituir la idea individualista de la llibertat que havia de materialitzar-se al mercat capitalista, l'havíem de canviar aquesta idea tan restringida de llibertat per una idea més inclusiva de llibertat, a saber, la idea de llibertat que jo he plantejat com a llibertat social. I aquesta idea de llibertat social és la de treballar no contra els altres o tratar de guanyar tanta llibertat privada o individual, sinó que la idea de llibertat social és de lluitar els uns per els altres. Sí que el model social que tots tenien en ment era el de la cooperació al lloc de treball. Es pot veure molt bé a Marx, al primer Marx, que el seu ideal, que me lo veuré, amb la cooperació al lloc de treball. Així es va veure que la igualtat per als primers socialistes no era un valor en tal, sinó en si mateix. És a dir, la igualitat era una condició necessària per a la llibertat social. Però l'ideal era la llibertat social i no simplement la igualtat. Després d'aquesta reconstrucció, va quedar-me clar que el socialisme és un moviment de llibertat, és un moviment per desenvolupar una altra idea de llibertat, no només per la igualtat. Així que els primers socialistes estaven convençuts de que lluitar per la igualtat implicava lluitar per aconseguir les condicions necessàries per la llibertat social. I crec que hi ha hagut un malentès, sobretot burgès, a l'hora d'entendre aquest concepte i aquest moviment per la igualtat en si, com si la igualtat fos l'objectiu major. Però la igualtat per a què? Per a què és bona la igualtat? I la idea era que la igualtat és bona i necessària perquè ens permet treballar els uns per els altres i estar de manera igualada front al que jo he anomenat la llibertat social. Així que la idea constitutiva i viva del socialisme és aquesta. I és molt necessari ser molt clar en aquest aspecte perquè, com bé sabeu, la crítica tradicional al socialisme és que és un moviment que ens ha de portar una cosa, per dir-ho d'alguna manera, que ens imposa la igualtat, és a dir, que menysprea la llibertat. I s'ha de dir que en la tradició socialista aquest malentès també es produïa en aquesta mateixa tradició. Així que si pregunteu a un socialdemòcrata en 1950-1960 de què anava el moviment socialista, què representava aquest moviment, diria: estem lluitant per la igualtat. Però tal com jo ho veig, i això va fer les coses poc clares. Per què hauríem lluitar per la igualtat? Només per la igualtat, per a que tots tinguin els mateixos ingressos? Això no pot ser l'objectiu del socialisme. El socialisme, tornant a aquests moviments inicials, és el de lluitar per una manera superior de llibertat que ens podria permetre materialitzar els tres principis de la Revolució Francesa. En aquest sentit, el socialisme, ja des del principi, va ser una crítica interna als resultats de la Revolució Francesa. És a dir, que es podia fer d'una manera molt millor de com es va veure després de la Revolució Francesa. Això seria el primer pas. I pot ser
és un dels més importants, tal i com jo considere, el de pensar que el socialisme és un moviment de la llibertat, d'un altre tipus de llibertat, que és diferent a la llibertat que coneixem al mercat, el que és la llibertat negativa també, que es defineix per l'ausència d'intervenció externa. La idea liberal clàssica de llibertat, que és l'ausència d'ingerències per a la realització del benefici privat de cadascú i de les intencions privades de cadascú. I crec que els primers socialistes ja van lluitar amb aquesta noció tan estreta de la llibertat. Aquest seria el primer pas. I el segon, al llibre, és tractar de pensar el marc teòric socialista on els primers socialistes i Marx van emmarcar aquesta idea normativa, aquesta idea constitutiva. I aquí jo vaig identificar tres, en la meva opinió, tres grans errors. Aquests tres errors són resultat tenen molt que veure amb una relació poc clara i poc conscient amb l'època industrial i la revolució industrial. Així, aquests tres components del marc teòric socialista que m'agradaria identificar són l'economia, l'economicisme, el que en francès s'anomena ouvrierisme, la creença en el poder revolucionari de la classe obrera treballadora i després també tenim el determinisme històric. Aquests són els tres components negatius, jo crec, del marc teòric socialista. Sí, per donar-vos una idea del que vull dir quan parlo d'aquests components, ara vos explicaré de manera breu. Amb l'economicisme parlo de la idea de que no només la societat del segle XIX, sinó també la societat futura estaran determinades per l'esfera econòmica. Això és el que jo anomeno economicisme. I això és la raó que explica que els primers socialistes, des del principi, van menyscabar el poder de l'esfera pública, l'esfera política, l'esfera democràtica, i també van menyscabar i obviar la rellevància dels drets civils, perquè van creure que el futur tot estaria determinat per allò que passa al treball, als centres industrials de la societat. Així no els importava massa els drets civils i que les persones fossin part d'aquest procés de transformació. Eren prou escèptics, sobretot Marx, sobre la rellevància d'aquests drets civils. Així, tal com jo ho veig, ja és un error des del començament, molt profund. L'altre error ja no és només creure que la classe obrera treballadora és un subjecte potencialment revolucionari, que va ser una creença transcendental. També la creença de que al capitalisme la classe obrera treballadora sempre seria una força anticapitalista. Ho podem veure tot arreu, en Saint Simon, en Fourier, en Proudhon i també a Marx. El capitalisme sempre tindrà un enemic intern en la classe industrial obrera treballadora. Això es basa en la idea de que el socialisme no és res més que l'expressió de les creences de la classe treballadora,
que, en la meva opinió, és un terrible error, perquè en aquell moment la classe obrera ja no era... En el moment en què la classe obrera ja no revolucionària, el socialisme perdria el seu esperit intern, perquè la classe obrera es va incorporar en la societat capitalista i de tot de sobte, tothom al moment socialista es va quedar sorprès perquè el projecte constitutiu havia perdut el seu punt de referència. I així trobem l'època del 1950-1960 i endavant els laments de la mort de la classe treballadora. André Gos, que parlava també de la mort del proletariat, que era una persona molt interessant, que pensava ja en aquests termes. Així va ser el problema fatal ja des del principi, el creure que la classe obrera té una essència, una substància, per així dir-ho, una substància que no es pot canviar, un esperit anticapitalista que mai canviarà. Sí, quasi va ser una idea historico-filosòfica, una observació empírica, però no era l'observació empírica de que els treballadors lluitaven contra el capitalisme, sinó la substancialització de la classe obrera i convertir-la en un subjecte històric. I aquest va ser el segon error al marc teòric del socialisme, del socialisme primerenc. I l'últim component d'aquest marc teòric socialista, que és el que jo he anomenat determinisme, que és a dir, és la idea de que el canvi social venen amb necessitat. La creença profunda de que hi ha una característica necessària del procés històric, de que després del capitalisme vindrà el socialisme. I això no només va ser amb els primers socialistes, sinó també per als últims. Per exemple, el fet que ningú s'hauria de preocupar sobre com seria el futur de la societat futura, perquè tots pensaven que tindria un caràcter d'economia social. Així que no es preocupaven massa ni en abordar la qüestió de com podria funcionar l'economia social, perquè el component principal de l'economia socialista era que estigués compartida. Així que era quasi com creure a cegues en la idea de que el capitalisme tard o d'hora acabaria substituït per el socialisme com a forma de societat, que seria una economia pròspera i plena. El problema és que va excloure ja des del començament una espècie d'experimentació del moviment socialisme, i això és molt interessant. I un dels primers que ho van explicar va ser John Dewey, el filòsof estadounidenc, que va utilitzar el socialisme i el va acusar al socialisme de no tindre una actitud ètica. Dewey va plantejar diferents exemples que em van interessar moltíssim. Fa dos anys em van donar un premi en Viena, en Àustria, i en Viena, al segle XIX i al segle XX, estaven aquells projectes socialistes tan famosos que s'anomenaven Viena Roja. Va ser un moviment importantíssim, grandíssim, del Partit Socialdemòcrata, i ja des del principi va ser experimental, no teníem ni idea de lo que significava transformar una ciutat que ja era força independent de la resta d'Àustria. No sabien què era transformar una ciutat en una ciutat que seria molt millor
per a la classe obrera. Així que allò que van fer és invitar especialistes de diferents àrees, arquitectes, economistes, artistes, científics socials, inclús metges, per pensar en el següent pas. No en un pas que estigués molt lluny, sinó el que estava ja molt proper, les idees que havien de canviar les condicions de la vida de la classe obrera, dels més pobres a Viena. Van tindre milers d'idees fantàstiques i un dels resultats van ser el que probablement sabeu, les bones condicions de vivenda que van crear en aquesta època. Els marxistes del partit, sobretot els socialdemòcrates alemanys i també els socialdemòcrates austriacs com Otto Bauer o en Alemanya els seguidors de Karl Kautsky, estaven un poc prou escèptics perquè creien, perquè això era reformisme, simplement veure els pròxims passos per millorar en lloc de tindre l'ideal a la vista per poder aconseguir-lo. Així que això revela de manera molt evident el gran error d'aquesta creença en el determinisme històric, perquè permetia a les persones ja no, el no estar preocupades, el no estar conscienciades dels potencials que hi ha dins d'una situació històrica i no tenir en compte les potencialitats per fer millor les coses, no? És a dir, canviar les coses de com vivim ara i només fixar-se en allò que està lluny. Així que les propostes, la proposta que jo voldria fer és canviar allò que al passat va ser, al passat del socialisme, el determinisme històric, per una cosa que a mi m'agradaria anomenar per l'experimentalisme històric. Prendre cada situació historitzada per veure en aquesta situació històrica si hi ha oportunitats d'experimentar de tal manera que probablement pot haver un augment de la llibertat social a hores d'ara. Pot ser que alguns diuen que això és reformisme, però no m'importa. Aquesta mena d'acusacions no m'importen. Podem parlar d'això més tard, però no m'agrada aquesta distinció entre reforma i revolució. Crec que no ens ajuda a dies d'ara per operar en aquesta distinció de reforma i revolució. Crec que està ja passada de moda. Aquests són els tres grans errors del socialisme. Quant de temps estic parlant ja? El següent pas al llibre va ser el veure com substituir aquest marc teòric per un que fos més adequat, un marc teòric social. La idea que em va guiar és que hi havia d'haver al socialisme un marc històric, clar que sí, perquè el socialisme és molt més que una idea normativa. És l'expressió d'un projecte en marxa, d'un projecte que està arrelat a la història i, per tant, és molt més allò que podríem anomenar una idea normativa. És, si podríem dir, l'expressió d'allò que es mou dins de la història, però no en termes de necessitat històrica. Una consciència de que la història pot i ens permet a nosaltres com a humans canviar per a millor. És aquesta idea.
I en aquest sentit, aquest marc teòric del socialisme no el podem deixar de banda completament, sinó que hi ha que canviar-lo i modificar-lo. I hi ha que crear elements més abstractes dels seus components. La darrera meitat del llibre és una proposta de com pensar aquests components d'una manera més abstracta i millor. Ja he començat a dir alguna cosa de com poder substituir aquest determinisme històric. Crec que la millor manera de substituir-lo, aquest component, és mitjançant el que he anomenat l'experimentalisme històric. Hi ha elements molt importants dins de l'experimentalisme històric que m'agradaria ressaltar. Sobretot dos components que per a mi són molt necessaris i molt importants. En primer lloc, l'experimentalisme històric té que mirar els elements institucionals que al passat han demostrat ser bons. Hi ha diferents formulacions. Així crec que l'experimentalisme històric no ha de destrossar aquestes institucions o aquests pactes institucionals als que ja s'han experimentat i que s'han vist que són vàlids i que ens ajuden per a dur a terme la llibertat social. Per això, per exemple, això significa no destrossar institucions de formació democràtica, sinó que hem de pensar en millors formes de reforma democràtica i no destrossar les que ja tenim. És a dir, no hem de destrossar allò que no podem encara substituir. Això és molt important, perquè és un gran error moltes vegades, no? Sobretot el moviment comunista, el de destruir una cosa que ja estava establida i que era valiosa. Aquesta seria una de les normes que podríem dir que pertany a l'experimentalisme històric. I l'altre seria no ser massa preocupats o massa fixats en el final, com per exemple la societat sense classes o la culminació de la societat. Si avui sabem com seria aquell estadi final, no podrem mai saber com de lluny arribarem en la nostra societat i en les nostres transformacions. Així crec que hauríem de deixar de banda aquesta idea d'aquest final, aquest final al que hem d'arribar. I això és molt problemàtic, és una idea molt problemàtica, perquè hem de pensar pas per pas. Hem de tenir idees que ens guien, i aquesta idea que ens guia és la realització de la llibertat social, això està clar, però hem de deixar aquesta fixació de mirar en aquests finals que potser són irrealitzables. Però això també significa, i crec que això també és molt important, que no sabem exactament com serà el socialisme. Mentretant, sabem com no serà. No serà una economia central basada a l'Estat, sinó que serà una altra cosa. Hem d'experimentar amb el mercat, hem de pensar en els experiments en termes de socialisme, del mercat, de la propietat, etc. Probablement també hem de pensar en termes d'economies mixtes, elements de l'economia privada i de la comunitària, etc. Així, hem de deixar que la nostra imaginació estigui oberta per a totes les possibilitats que potser estan encara ahí, les possibilitats de la nostra societat. Això té a veure amb el determinisme històric.
i com podem substituir-lo, és a dir, amb l'experimentalisme històric. I com podem substituir l'economicisme? Com podem tractar amb la tradició econòmica dins del socialisme? Bé, aquí tinc una visió un poc radical. Crec que l'error del socialisme va ser... Bueno, diem-ho d'altra manera. No diferenciar, l'error del socialisme va ser no diferenciar entre l'observació empírica de que l'economia està determinant, per exemple, la política o la nostra societat, i mesclar allò amb la idea normativa de que també al futur la economia hauria de determinar la política. I aquesta és la creença més forta de Marx i de tots els socialistes, de que al futur la economia determinarà tot. La vida privada, la intimitat, la política. I aquest és un error fonamental. En aquest sentit, crec en una cosa que jo anomenaria en la teoria sociològica la diferenciació faccional. Crec que la nostra societat deurien de diferenciar-se en diferents camps, en diferents àmbits, amb les seves pròpies normes reguladores. I crec que és una manera més adequada a l'hora de pensar en la vida privada, que és una cosa que té les seves pròpies normes. Al pensar en la política, que l'economia no haurà d'estar determinada per l'economia, sinó que tindrà les seues pròpies normes reguladores com l'economia. En aquest sentit, jo defendria la idea liberal, si voleu acceptar-la, de diferenciar la societat de totes les esferes de la societat, perquè cada una d'elles ha de basar-se en normes específiques. Així, en aquest sentit, jo diria que els socialistes avui dia deurien incorporar la idea clàssica de que les societats modernes tenen una cosa, de que és bo que augmenten allò que s'anomena la diferenciació funcional. Funciona millor quan diferenciem les esferes i cadascuna es basa en les seves pròpies normes, en lloc de pensar que la societat futura serà una societat determinada només per una esfera. En la meva opinió, això és molt important, és una lliçó molt important que ha d'aprendre el socialisme. Podem debatir, per suposat, però crec que el socialisme ha d'aprendre encara de la sociologia tradicional i també de la idea de que és millor pensar en la societat moderna en termes d'una distinció fonamental entre les diferents esferes socials. L'altra qüestió que encara ens queda és què fer amb la idea del proletariat, que era tan important, va ser tan important, com podeu veure, perquè garantitzava per aquells que lluitaven per el socialisme, creure en el proletariat pareixia garantir l'èxit del futur. És a dir, garantia que el projecte pogués materialitzar-se, perquè sempre hi hauria proletariat i que sempre, de manera permanent i necessària, serien anticapitalistes. I crec que deixar aquesta creença, crec que l'hem de deixar de banda, i això significa buscar una altra mena, com dir-ho, no un altre garant, sinó una altra prova, una altra evidència que ens dona l'esperança d'un futur millor i que siga d'una manera més realista, ja que no siga una utopia, que no
on no puguem veure proves a la història de que realment puga funcionar. Així, aquí la meva idea és deixar de banda la idea de la subjectivitat històrica, o el que jo anomeno les subjectivitats històriques, la creença de que hi haurà una classe o un subjecte, un gran subjecte, que no canviarà i serà el que transforme la societat. Per a mi, és el component metafísic de la tradició socialista. I una manera millor de pensar en aquests termes és recuperar la idea de progrés dins de la història. No de progrés amb necessitat històrica, sinó del progrés que es materialitza a través de moviments com el socialisme. Així, crec que podem tornar a pensar la història i podem obtenir aquesta impressió de que quan les persones lluitaven per algo com per exemple la llibertat social, això és el que ens va dur totes les reformes que han canviat la nostra societat al llarg dels darrers 200 anys per millor. I ara vivim en uns moments en què ja ningú veu tots aquests projectes, progressos. Però hem d'imaginar com eren les societats al segle XVIII, al 1850. I si ho comparem amb ara, la gent no podia votar, la classe obrera tampoc podia votar, les condicions laborals eren terribles, els nens havien de treballar, així que hem fet molts progressos al passat. I la majoria, o en part, van ser provocats per persones que creien en una cosa com podria ser el futur del socialisme. En aquest sentit, crec que hem de substituir la creença en el proletariat per la fe, una mena de fe en els nostres propis potencials per canviar la nostra societat per a millor. Crec que la creença en el proletariat ha de ser substituïda per la fe en la possibilitat d'un progrés fet pels humans. Sí, crec que aquestes són les idees principals del llibre. I bé, no és fàcil poder fer un resum per coses que s'han treballat al llarg de tant de temps. Obrim un torn de paraules per a qui vulgui preguntar al professor Jonet o a fer-ho, o comentar qualsevol cosa. Moltes gràcies. Sí, és una presentació curta i a vegades és difícil d'entendre. Crec que és difícil d'entendre com compatibilitzar aquests principis que ens han de guiar. Podríem pensar en alguna mena de cosa com, per exemple, una manera molt teòrica, que podrien ser òptims aquests principis, com fer-los compatibles amb la idea que vagi en la direcció d'anar d'una manera més experimental al marc del socialisme. Perquè si tenim uns principis, amb aquests principis, de fet, pot ser difícil veure com arribar a aquest òptim de la idea del socialisme. Crec que estaves tractant de plantejar una pregunta, però no sé si l'has acabat de formular. La qüestió és que vostè ha dit: estic repensant el que va passar fa 100 anys i ara hem de tenir una sèrie de principis que ens guien per a la nova descripció del socialisme. Però si tenim uns principis i volem experimentar amb aquests principis, estem tractant de veure com serà el futur, com ha d'evolucionar la societat per arribar a aquesta situació ideal. Així que l'experimentació és el primer pas, no? Si pensem profundament en aquest sentit, potser hi ha una manera històrica
d'arribar a aquesta idea futura de socialisme. Sí. Vaig a donar un exemple i podem debatir. Hi ha una espècie de línia de la història, un principi en aquest sentit. Un exemple típic. Quan a l'Alemanya occidental, al 1970, més o menys, en aquella època, la idea, allò que a Alemanya s'anomenava la codeterminació, es va introduir aquesta idea, la codeterminació, significava que almenys que les companyies o les empreses industrials grans havien de introduir, bueno, van introduir una llei de que els sindicats tenien una representació als consells d'administració de les empreses i tenien la possibilitat de codeterminar no només com organitzar el treball dins de l'empresa, sinó també codeterminar els productes. En aquell moment, els marxistes que hi havia al meu voltant van odiar aquesta idea perquè van pensar que era una traïció, una nova onada de capitalisme que incorporava a la classe obrera. Jo ja en aquell moment ja ho pensava de manera completament diferent. Pensava que era un pas important, era bo. No sabia com acabaria la cosa, però en aquell moment era el millor que ens podia passar perquè permetria que els treballadors tinguin una mica més d'influència. Ja no és només socialisme, sinó una millora de la situació donada. La meva opinió, això és el que l'experimentalisme històric és. L'altre exemple seria el Viena Roja que he mencionat abans. Quan somnia en un futur, només quan somnia en el futur, la vivenda no hauria de ser un problema per a les persones. Pagar per una casa és estrany. No tinc ni idea de com desfer-nos del mercat immobiliari. Només puc pensar en la idea de reformar el mercat immobiliari de tal manera que hi hagi millors vivendes per a moltes, moltes persones. Sí, crec que el projecte de Viena va ser justament això. No tractava de materialitzar una idea gigantesca, un paradís a la Terra, sinó que la idea de ens desfem del problema de la vivenda. No? La gent havia de pagar per la vivenda i seguia estant allí el mercat, però estava restringit. La ciutat va rebre molts diners, van demanar préstecs als bancs, d'una manera molt capitalista, per poder fer tots aquests projectes habitacionals. I això és el que és l'experimentalisme històric. Sense saber quin és el pròxim pas. Però en si mateix és una contribució valiosa per a la realització d'allò que anomenaria la llibertat social. En aquest sentit, hem de fer-ho sabent aquests passos que serien necessaris. No sabem quin serà el pròxim, només sabem què tenim ara i hauríem
anomenar tots els passos com a passos valiosos quan augmenten les oportunitats de les persones de realitzar la llibertat social en les diferents esferes de la vida. Espero haver contestat. Has parlat, del projecte Viena Roja, però hi ha algun exemple d'experimentalisme històric? Sobretot si hem d'anar en aquest projecte, procés iteratiu, tenim algun espill on puguem mirar-nos, on puguem veure algun experiment del socialisme, no en aquest aquell segle, sinó també al present. Sí, està prou clar que ara mateix estem vivint temps foscos. Si ho comparem amb els darrers 30, 40 anys, ara mateix són moments foscos. No és fàcil recuperar l'esperança avui dia. Però sempre és un error allò que jo anomeno la fe. Això que no m'agrada res és el triomfalisme dels meus amics marxistes. Els meus amics marxistes em diuen: mira, allò que tenim ara, això és el capitalisme, de veritat, ja ho teniu. Vosaltres, amb els vostres somnis de reforma, ara teniu el capitalisme. Però jo realment no sé què és el capitalisme. Aquesta és una forma de capitalisme, hem tingut unes altres. Hem tingut altres formes poderoses de capitalisme, així que allò que no m'agrada és el triomfalisme. D'altra banda, sempre, fins on jo sé, hi ha petits jocs en diferents ciutats que es lliuren de les raons de necessitat i que experimenten amb noves formes de vida, noves formes d'economia. I, per exemple, un col·lega meu de Barcelona. Barcelona pot ser des d'avui dia un lloc que representa aquest espírit d'experimentació. Hi ha un llibre fantàstic que cite al llibre, és d'un socialista anomenat Eric Wright i s'anomena Utopies Reals. I això què vol dir? Bé, doncs, vol dir que el nostre món avui dia tenim en molts llocs, en Sud-amèrica, en Nord-amèrica, tenim ciutats, districtes que estan tractant d'experimentar amb formes millors per a l'economia, i crec que el socialisme hauria de tenir una espècie de consciència d'aquests projectes que estan ara mateix en marxa. Jo proposo al llibre que hauria d'haver un arxiu històric sobre experiments del passat, que moltes vegades oblidem, i que ja n'hi ha hagut moltíssims al passat, des del New Deal als Estats Units. Va ser una fase experimental que va ajudar moltíssim a les persones. Va ser un període fantàstic als Estats Units. No era socialista, però va ser un progrés molt clar dins de l'economia capitalista. Així, recordar tots aquests experiments del passat i prendre consciència de les possibilitats que tenen aquests projectes al present, i crec que això és molt necessari. No significa que hem d'ignorar la situació tan difícil que patim ara. Buenas tardes. Good evening. I'm not going to enter into the debate of your conference, because I differ in some points. Just one fact: in the critique to Marxism, you're making a critique to the real Marxism and socialism. Because there are other authors that are advancing in your author in 1939, he says, with prophetic words, that
when real socialism disappears with another name, and when the bureaucracy embraces capitalism, we will then have a retrocess on social situation, and that we will walk through the barbarian. I would like to refer another point that I thought is very depth. Real experiments, yes, that I found it very important. We see here in Spain, many people, we are working in a concept that at the beginning was from the university, but thanks to 15M and Party Podemos, it's now on the floor, and that we are discussing as well in France. I follow the line of Daniel Ragudós. So the new concept of freedom, yes, the Republican freedom. We are only freedom only if we have the material conditions satisfied. I refer to the theory and as well to the experiment of what the basic rent or salary it is. Thank you very much. Muchas gracias. Sí, menciono al principio de mi libro que es un libro metapolítico, metapolitic. Y en aquel sentido, no voy a intervenir en la situación presente ni vincular aquesta qüestió tan important on estem ara, en els partits, els projectes, els moviments que tenim ara, que els podem entendre com a representació d'aquesta idea socialista. No, crec que molts moviments avui dia en aquesta Europa nostra, moviments que estan reaccionant contra una altra cosa, però a vegades no tenen una idea normativa constitutiva. Però bueno, no és un comentari sobre Podemos. Podemos probablement ja té una idea constitutiva en aquest sentit. Però, per altra part, crec al passat socialista, al passat del socialisme, va haver veus molt importants que ja en van explicar algunes de les coses que jo estic tractant de fer ara, i jo el cite al meu llibre. Per exemple, pense que tot el moviment francès del socialisme o barbàrie, Castoriadis, per exemple, i altres, va ser molt important com a moviment, que era molt clar sobre els errors del socialisme marxista. Sí, llegint el llibre Socialisme o barbàrie de Castoriadis, un es queda realment impressionant de veure que van ser capaços de veure de manera tan profunda aquests errors que jo he descrit al meu llibre, i també altres. Per exemple, estic prou a favor d'Eduard Bernstein, que moltes vegades es pensa com una figura negativa en la socialdemocràcia, però crec que Bernstein va ser un reformista molt important que ja tenia la idea constitutiva de que el socialisme és també la idea de materialitzar la democràcia en un sentit més ample, que social no era només lo polític, sinó que la democràcia hauria d'estar per tot arreu. Sí que hi ha moltes figures com aquestes, i crec que seria, bueno, pot ser, això no ve ara molt al tema, i no sé del tot si el que vas a dir és completament cert, i igual és no molt just, però es va descriure la història del socialisme amb la idea del marxisme, amb un ull marxista. Això vol dir que tenim una distinció molt clara entre els bons i els roïns. Els primers socialistes, per exemple, són els roïns, per a Marx. En la història marxista del socialisme hi ha molts roïns. Aquells que van traicionar la doctrina pura del marxisme
i crec que això és totalment fals i que tenim que reescriure la història del socialisme d'una manera completament diferent. L'hem d'escriure d'altra manera, hem d'escriure una nova història on altres figures potser destaquen més. Torne a Viena Roja, però és que és un exemple tan bo. La història clàssica del socialisme austríac, per exemple, només destaca figures com Otto Bauer i Max Hackler, els famosos teòrics. Però totes aquelles persones que van treballar sobre el terreny, no? Otto Neurath, per exemple, que era un positivista, que era del cercle de Viena de filòsofs. Des del primer dia, des de quan les reformes van començar, ell va inventar un museu fantàstic per a les classes treballadores. Un museu que tenia com a objectiu distribuir coneixement sociològic. Va inventar un nou llenguatge, un llenguatge basat en imatges, per demostrar a les persones com la societat austríaca estava composada. El museu va ser un èxit tremendo. La figura d'Otto Neurath no apareixeria en aquesta història del socialisme, però hi va ser molt més important que tots els que estaven pensant, els teòrics, que pensaven en la revolució. En aquest sentit, crec realment que necessitem una nova història del socialisme, reescriure aquesta història, donant-li més respecte a aquells que realment van lluitar sobre el terreny per una experimentació i una renovació. Tenint en compte els tres elements que ha plantejat per a substituir aquest marc teòric del socialisme, l'experimentalisme social, canviar la idea en el proletariat, l'economicisme, em pareix que alguns partits socialdemòcrates en Europa, o els tradicionals almenys, en Europa, podríem debatir si realment són socialistes de veritat o no, però em sembla que molts ja estan acceptant algunes d'aquestes premisses. Per exemple, l'experimentació, evitar institucions que funcionen com la democràcia o l'economia. Per què estan fracassant? Per què no ho aconsegueixen, almenys de cara al públic? Per què no tenen èxit? Per què creu que està passant això? És una qüestió sociològica i històrica. No estic molt segur de si la resposta hauria de tindre en compte les diferències entre els països. En Alemanya li podria dir amb seguretat que la socialdemocràcia, des de l'època de Philipp Grant, ha perdut qualsevol mena d'idea normativa o d'aspiració. Ja no és capaç d'inspirar a les persones, perquè és només que fan que ajustar-se després d'una crisi a l'altra. I sí, molts socialdemòcrates en Alemanya creuen que allò que s'anomenava molt de sovint el Rheinische Kapitalismus, el capitalisme pur, per així dir-ho, el mercat social, el mercat econòmic, que tot allò és el que podem fer, no podem fer ja res més, no? Així van perdre la capacitat d'imaginació per imaginar noves reformes, la necessitat de seguir transformant. I també la dificultat de pensar en la relació entre democràcia i mercat. Així que no va ser molt innovadors en aquests termes. Yeah, this is only to the example
Sí, això només aplica a l'exemple d'Alemanya, però altra qüestió també molt important és si hi ha altres moviments importants, com per exemple l'eurocomunisme que veiem a Itàlia, la idea socialdemòcrata de l'euro, l'eurosocialisme. Per què fracassa aquesta idea també? Seria difícil explicar, és una resposta llarga, no tinc una idea clara al respecte, però crec que ha de veure amb l'èxit tan ràpid del capitalisme neoliberal. D'això sí que estic força segur, de que tot d'un cop els va posar en la defensa dels socialdemòcrates. Així que estan lluitant de manera defensiva en lloc de posar en marxa processos. I això també ha de veure que és un error per part dels partits, inclòs. És difícil poder jutjar això, però van ser necessaris per a un període acceptar que les reformes com Tony Blair, les reformes que havien aplicat, que podrien haver sigut necessàries per a salvar l'economia en aquell període. Aleshores, la socialdemocràcia hauria de tenir una visió de que això no és la seva lluita, que només és un pas necessari per guanyar un poc de terreny nou i més futur. A Alemanya, per exemple, que en aquelles reformes tan dures es van implantar, en imitació de les reformes de Tony Blair, quan es van introduir, Schröder, el president, va introduir aquestes reformes perquè eren bones per a tothom. Així crec que les reformes, encara que si són necessàries, s'haurien de marcar d'una manera absolutament diferent. Martin Schulz tracta de fer-ho en Alemanya, però és una barreja d'errors ja des dels propis partits, però també depenen de les condicions culturals, socials, diferents errors als diferents partits i, clarament, que és difícil a vegades explicar l'èxit del neoliberalisme i per què tothom ho va acceptar de manera tan ràpida. No és una bona resposta, però... Gràcies a totes i a tots i moltes gràcies al professor Honneth per la xerrada i vos animem a tots a llegir el llibre de la idea del socialisme. Gràcies. Okay, thanks, haters.